Sota el nom Joan Vinyoli, un gran poeta europeu del segle XX, es va celebrar una conferència dins el marc dels actes del centenari del seu naixement i també dins la mostra de poesia Manta. La xerrada anava a càrrec de Jordi Llavina, poeta, escriptor i comissari de l'any Vinyoli, a part d'un gran aficionat d'aquest poeta. Joan Vinyoli va publicar més d'una trentena de títols de poesia i prosa, on destaca l'activitat dels anys 70, que va escriure bona part de la seva obra. Va estudiar comerç i va estar treballant a l'editorial Labor fins que es va jubilar l'any 1979. Guanyador de diversos premis, compta amb la Creu de Sant Jordi i la Medalla d'Or al Mèrit Artístic. Va morir l'any 1984 a Barcelona. També es va aprofitar per iniciar la 21a edició del Voluntariat per la Llengua a Cardedeu. Aquesta associació ajuda a aprendre el català a través de la conversa. Per això es creen parelles lingüístiques que durant una hora a la setmana, durant 10 setmanes, practicaran el català parlant entre ells mentre fan el dia a dia.